cert, li demanaria al Carles Vega que pugés a l'escenari. Avui està afònic, però no el podem tenir a baix. Hem de tenir aquí dalt. Candidat al cap de llista. El que encapçala aquest equip de gent. Per això, per nosaltres, aquestes eleccions, que són eleccions municipals, també són una festa. És una festa de la gent. Són una revolució de la gent normal, preparada, bona gent, com deia el Joan Ignasi Elena, que té ganes d'implicar-se, que fa un pas endavant. Per què fer? Per pensar les millors propostes per cada carrer, per cada veí, per cada veïna, per cada família del nostre país. Per nosaltres és la millor manera de fer política, perquè és la política de la gent normal que tornarà a dignificar aquest instrument tan valuós que tenim per transformar el nostre país de baix a dalt, que és la política. Només amb el compromís de la gent normal i preparada, de la bona gent, que té ganes de millorar la vida de tots els que viuen en aquest país, dignificarem una altra cosa, això tan valuós que es diu política. Gràcies, enhorabona, molta sort a tots aquests, que Lleida, avui feu un pas endavant. Dit això, nosaltres, la gent que anem sumant a l'entorn d'aquesta esquerra que vol ser majoritària al nostre país, amb sigles, moltes, Esquerra Republicana, Avancem, Gent Independent, nosaltres en aquestes eleccions ens hem fet un propòsit claríssim, claríssim, agafar els ajuntaments, agafar-los tots i posar-los al servei dels veïns i veïnes de cada poble i de cada ciutat d'aquest país. Tercera gran prioritat a Lleida i a tot el país.
ajuntaments o amb polítics que només miren per tenir una piscina olímpica per fer la competència a l'alcalde del costat. No, senyor, nosaltres el que volem són ciutats i pobles que cooperin, en xarxa, que s'ajudin, que mirin la manera, que trobin la fórmula de ser més eficients, perquè només així aconseguirem agafar les institucions i aconseguirem trobar la millor manera de posar-les als serveis dels veïns i veïnes. Els reptes locals de vegades són globals, superen una ciutat, superen dues ciutats, superen tres ciutats i quatre pobles. I hem de sumar, hem de cooperar, hem d'unir esforços. Nosaltres som fans d'aquest municipalisme, el que teixeix el nostre país des de la base, el que construeix aquesta república des de cada carrer, des de cada barri, des de cada poble i des de cada ciutat. Quart punt, i no menys important, és el, segurament el que hauria d'anar al capdavant, i també se n'ha parlat aquí. Ens omplim la boca de regeneració democràtica. Sembla que estigui fins i tot de moda parlar de nova política i de regeneració democràtica. I també sembla que això ho hagi de fer no sé qui, a quina institució, a dalt de no sé què. Doncs no, senyor. La regeneració democràtica del nostre país comença pels ajuntaments. I nosaltres aquí assumim un compromís de primer ordre, de posar parets de vidre, de fer ajuntaments transparents, de no dificultar gens ni mica, sinó tot el contrari, de facilitar que flueixi la informació i que s'expliqui des de cada ajuntament com es prenen les decisions, a qui afavoreixen les decisions que es prenen, a qui beneficien, a qui es contracta i per què es contracta i per què hi ha determinades empreses que sempre, sempre resulten contractistes. Volem que els ciutadans tinguin el seu abast d'una forma àgil, fàcil i senzilla, amb unes parets de vidre, tota la informació pública dels ajuntaments. I no només això volem, volem que els governs siguin oberts i que aquí es faci una campanya permanent de cooperació, de coordinació, de participació amb els ciutadans. Sabem que tenim una assignatura pendent de crear tots els instruments possibles perquè siguin els ciutadans, els veïns i veïnes de Lleida que decideixin de forma permanent totes les decisions que impliquen aquesta ciutat. Per tant, volem ajuntaments amb parets de vidre per la seva transparència i ajuntaments amb unes portes grandioses, enormes, on els ciutadans, les lleidatanes, els lleidatans puguin entrar i puguin participar en aquesta presa de decisions que els afecta en el seu dia a dia. Volem construir Lleida amb la gent i per la gent. I així també és com nosaltres volem construir aquesta república catalana, des de la base, des dels ajuntaments, i agafar-nos les mans amb tots els que estem vivint en aquest país, en cada carrer i en cada barri d'aquest país. Aquestes són unes eleccions municipals. I unes eleccions municipals van exactament d'això, de tenir uns equips de bona gent, de gent preparada, de gent que viu Lleida, que s'apassiona per Lleida i per la seva gent, i que té propostes. I l'urna que tindrem al davant el 24 de maig va d'això, de dipositar una papereta a favor d'aquestes propostes i aquests projectes per Lleida. Ara bé, a ningú se li escapa que aquest 24 de maig, aquestes eleccions municipals, van de bracet, són l'avançala, van just abans del gran referèndum. El referèndum que ens han impugnat, que ens han suspès i que ens han prohibit. I que ara tenim data, el farem el 27 de setembre. Tornarem a posar una urna i aquesta vegada ningú ens la traurà ni ens l'arrencarà de les mans. Aquesta urna diu que decidirem definitivament què volem ser com a futur del nostre país. Esclar, aquestes eleccions municipals són just abans d'aquesta gran data del 27 de setembre. I què farem en aquestes eleccions municipals? Què farem si nosaltres sabem que el país es construeix des de la base, des de cada carrer, des de cada família, des de cada barri, des de cada poble i des de cada ciutat? Si el país es construeix des de la base, des del territori, des dels ajuntaments, aquest 24 de maig també va d'independència, també va d'això, també va d'això. Aquest 24 de maig volem que sigui primavera i ben republicana el nostre país. Volem començar a construir aquesta república de futur. Volem que al capdavant d'aquests ajuntaments hi tinguem alcaldes convençuts, que el 28 de setembre, un cop haguem votat i la independència sigui majoritària, el 28 de setembre aquests alcaldes sabran aguantar, sabran assumir les complexitats que porti un procés constituent al nostre país. Aquestes eleccions municipals també van d'això, senyor Àngel Ros, també van de triar l'opció de futur pel nostre país, perquè el país es construeix des de les ciutats,
des dels pobles i des dels ajuntaments. I aquí teniu una gent que es deleix per això, que es deleix perquè la PEIA faci un pas endavant en aquest sentit també, perquè sigui un ajuntament, una ciutat que lideri el procés de construcció nacional, aquest procés constituent que començarà de ben cert i de ben segur el 28 de setembre al nostre país. Aquest 24 de maig, mireu l'urna, mireu què us demana l'urna Lleida. I l'urna Lleida us demana un canvi. Fa masses anys que sabem com es governa i fins on es pot governar Lleida. I nosaltres veiem molt marge per córrer Lleida. Una Lleida de les oportunitats, una Lleida de futur i una Lleida que lideri aquest procés de construcció de la República Catalana. Molta sort, Carles i equip, molts encerts i de ben segur que ens retrobarem quan aquest país parli amb majúscules del seu futur. Vinga, fins una altra, visca Lleida i visca la República!